aquesta quarta Universitat Catalana d'Estiu aquí a Manresa, i el títol aquest és una mica ampulós, que és el que vam decidir i no havíem begut, però és una mica un títol gran, però el que m'interessa explicar és una mica el punt de vista de les ciutats mitjanes des de la geografia. Bé, en primer lloc, això de poble, ciutat, ciutat, poble, ara, per exemple, hi ha autors, fins i tot algun amic meu, que discuteixen les diferències de poble i ciutat. I diuen que no hi ha tals diferències perquè amb tot això de les comunicacions i sobretot les telecomunicacions, tots els pobles tenen els avantatges de la ciutat i per tant es dilueix aquesta diferència. De fet, abans estava molt dividit i els antics, els romans i tal, quan parlaven de l'àger o del campus o de la silva, estava molt clar que no tenia res a veure amb la polis, l'urbs o bé l'equibes. I realment és important de la ciutat aquest tema de l'urbs. L'urbs fa sobretot referència a l'urbanització, al construït, on habita la gent. En canvi, la polis té unes visions diferents. La polis tant dona lloc al terme política, a la ciutat hi viu molta gent, poli, diu un polinuclear, molts nuclis, el prefix aquest poli, per tant, molts nuclis, molta gent, la política per l'urbs, i l'equibes, en canvi, ens porta cap al camp de la cultura i la de civilització. Les ciutats han de ser llocs de cultura, de civilitat, de treball, etc. Al segle XIX, en Cerdà parlava d'urbanitzar el camp i ruralitzar la ciutat, i aquesta ruralització, totes les ciutats han crescut a costa del camp. No fa gaire, un arquitecte, fa mesos, em va trucar a l'Esquius d'aquí a Manresa i diu: escolta, fulano de tal, un arquitecte d'aquests famosos, està preocupat perquè diu que les ciutats creixen, diu, està fent ara per València, a costa de l'horta. I em vaig posar a riure. Dic, home, si totes les ciutats, a gairebé tot el món, han crescut a costa del camp. Quan es diu allò, la ciutat s'ha escampat, es fan a través del camp, reduint camp. La qual cosa és molt problemàtica, perquè els millors camps conreuats eren els camps del voltant de la ciutat, els més productius, on generació rere generació havien fertilitzat les terres, cuidar-les, posant-hi aigua, etc. Si destruïm això, en principi, podria no passar res, però si hi ha una crisi, com alguna de les que a vegades es dibuixen de cop a l'horitzó, polir-se les millors terres agrícoles pot tenir un cost. Manresa ha reduït l'horta d'unes 1.000 i pico d'hectàrees a 500 hectàrees. Si anés reduint l'horta, no es pot pensar que tots els productes aniran venint de Xile, de no sé on, de no sé on. A vegades hi poden haver problemes. Ara hi ha ciutats que s'estan plantejant molt seriosament el tema de tenir reserves ecològiques de productes agraris. La sostenibilitat també passa per aquí. No podem desfer tota una sèrie, a més, eren les terres més bones, més productives, i això a totes les ciutats. El delta del Llobregat, vull dir, com es creix a costa del camp, s'escampa. Bé, i aleshores també una altra qüestió de les ciutats mitjanes i no mitjanes creixen a través de la gent que els hi ve per immigració. I el normal a Catalunya ha estat que d'un poble petit anessin a parar a la vila, de la vila a la ciutat, de la ciutat a la capital. Les generacions anaven passant. I a vegades en ciutats de tipus històric, tipus Manresa, i pots trobar gent que potser té família que des del segle XVI està establerta a la ciutat i encara trobes algú, no sé, puc pensar en la família de la Creu del Tort, que encara hi ha algú que al segle XVI havien vist a Sant Ignasi i encara hi ha famílies a les Escudines, però en queden ja pocs d'aquestes famílies. Hi ha una gran escampada familiar i desaparició de famílies. Bé, aquesta idea de ciutat als anys 20 i cap als 30, però comença als 20, hi ha tot aquest tema de la Catalunya ciutat. Fem Catalunya, que serà una ciutat i tots ciutadans de Catalunya. Per això el president Tarradellas no va dir catalans i ja sóc aquí, sinó que va dir ciutadans de Catalunya.
per englobar-ho tot, però encara perquè en Tarradellas també era dels noucentistes i en política també dels maquiavel·listes. Bé, aleshores Rubió i Tuduri i aquests tenien aquesta idea. Bé, i les diferències entre camp i ciutat, ho veureu, no s'han acabat, sinó que en realitat des del meu punt de vista continua. Aquí hi ha tota una sèrie de transformacions dels últims anys que hi ha hagut a tot el món i que han afectat a les ciutats. Com que en altres xerrades d'alguns ja se n'han parlat, no cal que insisteixi perquè si no acabaríem, ja que el temps el tinc una mica just, però en fi, vull dir, tot el canvi de l'economia, fenòmens nous com el paper de la promoció i el màrqueting urbà i territorial, que és un tema interessant, que tampoc hi era. Avui pots veure propaganda d'un territori, abans la propaganda, els gegants, un podia dir, tenim els gegants més grans i més macos que els vostres, o tenim tal cosa, o tenim les relíquies de no sé quina santa, tenim el braç de Santa Tecla, i els altres el ronyó de no sé quin altre sant, però no hi havia una publicitat específica. Ara a la televisió t'anuncien si a la Costa Daurada, si a l'Empordà, si no sé què, i hi ha tot un màrqueting per l'imatge, per les ciutats competir i unes ser més que les altres. I en fi, tots els temes amb el canvi climàtic, les tecnologies de la informació, etc. Aquí un tema que es va ressenyar ja també amb alguna xerrada, però només insistiré en una cosa. Els pobles petits, el 2011 fins a 500, 328 i el 2021 332. Per tant, augmenta els micropobles, encara que la població més o menys sigui la mateixa. Però si vaig als de 500 a 2.000, continuen augmentant. Disminueix en número, però quan a la població gairebé es manté en tant per cent, però en canvi en xifres absolutes baixa. Per tant, també estan disminuint la població dels de 500 a 2.000. I en canvi les grans ciutats, encara que poc en aquesta última dècada, continuen incrementar-se del 53 al 54. I aquí trobaríem realment les ciutats mitjanes. Les ciutats intermèdies aquí a Catalunya es troben en part d'aquest segment, encara que una ciutat ho pot ser, o diuen que és ciutat a partir de 10.000, vull dir, és aquí. I aquestes també incrementen el tant per cent una mica, també creixen, i una mica són 100.000 habitants més. Per tant, creix el que ja té molts habitants i continuen perdent els que tenen pocs habitants. De fet, aquest cercle viciós de riquesa i pobresa, l'Evangeli ja ho diu. Els que tenen se'ls hi donarà més i els que no tenen, fins allò que tenen se'ls hi llevarà. Això ho podeu trobar en Marc i Lluc. Després el Premi Nobel d'Economia va veure que això ho va explicar d'una altra forma i diuen que és d'ell, però això ja es troba molt més antigament, això que els que més tenen més poden tenir i alguns que no tenen fins i tot ho poden perdre. Anem al que és una ciutat mitjana. Bé, una ciutat mitjana, a Espanya és ciutat a partir de 10.000 habitants, però això a d'altres ciutats i a d'altres països varia. Hi ha països que diuen que una ciutat és a partir de 2.000 i d'altres diuen que una ciutat és un territori que té ajuntament, que té no sé què, que té no sé què. Per exemple, a Filipines té una definició de ciutat que és bastant divertida perquè posa tota una sèrie de característiques que ha de tenir la ciutat, però en canvi poden arribar a tenir menys de 10.000 habitants. I la ciutat mitjana, què entenem per mitjà? Diu, aquest és el fill del germà, el mitjà. Doncs, bueno, que ni és el més gran ni el més petit, una cosa que es troba entremig. Entre dos termes, allà tenim el de mig. Amb ordre de magnitud, també amb qualitat a vegades. Ara, mitjania, la ciutat mitjana té un problema. Una ciutat mitjana pot portar a la mitjania. I la mitjania és la mediocritat. I les ciutats mitjanes mai poden caure, si volen continuar, poden anar a parar a la mitjania en mediocritat. A mi m'agrada més el terme de ciutats intermèdies. Ciutats intermèdies en què hi ha ciutats que són mitjanes com a població, però en canvi difícilment les puc classificar com intermèdies, perquè intermèdies significa mediació. Mitjançant,
diu, oh, he aconseguit això perquè va intervenir tal, perquè va fer d'intermediari. Les ciutats realment mitjanes en funció intermèdia són ciutats que fan uns serveis determinats a la població rural. I a canvi, la població rural també els subministra alguns béns, alguns productes que són importants per a la ciutat. Aquest és el sentit que jo dono a aquestes ciutats, ser intermèdies. Solsona té molts menys habitants que Manresa i tal, però no obstant és ciutat intermèdia, perquè a tots aquells pobles petits o masies escampades fa una funció de subministrar determinats serveis que no troben als seus pobles i reben d'aquests pobles alguna sèrie de béns o van a comprar, anem a comprar a Solsona. A alguns llocs que estan més a prop de Cardona poden anar a Cardona, però, en fi, i en aquest grup de ciutats per mi és important les ciutats de tipus històric. Les ciutats que han jugat un paper no només en el dia d'avui, sinó ja des d'antic han jugat aquest paper de ser intermediàries, de ser caps de servei, caps administratius de tot un territori més ample. Per tant, a mi m'agrada aquest terme. Últimament, cosa que no s'ha dit, per això la passo, hi ha una altra referència del que ha de ser una ciutat. És molt recent i és de la Comissió d'Estadística de l'ONU. I aquí té a veure amb una qüestió que va plantejar en Comas i que té raó. A vegades agafem dades només del municipi i no tenim en compte que aquell municipi està completament lligat a un altre municipi i que formen un conjunt. Llavors aquesta definició de l'ONU universal per portar noves estadístiques diu que les ciutats han de tenir una població d'almenys 50.000 habitants. Ja ni 10.000 ni tal. Per ser ciutat avui dia, diu 50.000, en àrees contigües densament poblades i més de 1.500 habitants per quilòmetre quadrat. Això és a nivell mundial el que fa l'ONU. I els de densitat intermitja per l'ONU serien d'almenys 5.000 habitants en zones contigües, quina densitat, un mínim de 300 habitants. Això aniria bé per unificar tota una sèrie d'estadístiques mundials del que és ciutat que són diferents segons els estats. Bé, les ciutats no estan aïllades. Els països tenen un número determinat de ciutats, de pobles, de viles, i tenen unes distribucions espaials de forma diferent. I és molt interessant com es distribueixen les ciutats en un estat, en un país. Nosaltres, i no ho posaré perquè fins i tot es quantifica, segons com veus com estan distribuïdes les ciutats en un estat o en una regió, en un país, et pots donar compte de què passa allà. Perquè segons com es distribueixen és que hi ha altres coses que es distribueixen de la mateixa manera. I té a veure amb l'organització. I llavors les ciutats en un país formen una xarxa, estan relacionades les ciutats. No viuen aïllades, no són unes ciutats emmurallades, no, les ciutats intercanvien béns i serveis amb d'altres ciutats, des de sempre. A la Plana de Vic, la Boira, que fa molt temps que estan emboirats, per això hi ha bisbes. A Vic no permet que hi hagi vinya. És un fenomen natural, geogràfic, físic, va malament, perquè tindrien molt més mildiu per les humitats. I aleshores, sempre Manresa subministrava vi cap a Vic. I a Vic perdonaven els pecats als de Manresa. Vull dir, era un intercanvi de béns i serveis, i amb molts altres productes, i en relació al Ripollès, i en relació al Berguedà, etc. O sigui, les ciutats no estan aïllades, formen xarxes. I el tema de les xarxes és important. I les ciutats aquestes intermèdies són fonamentals en una estructura urbana d'un país. Són pilars. Clar que hi ha país que se sustenta només en una gran ciutat. Doncs imagineu-vos un edifici que es sustenta amb una columna grandíssima d'un diàmetre llarg, considerable, bé, és una forma, però d'altres, i el més lògic és que hi hagin diferents ciutats que donen una estructura molt sòlida al país i no depenen d'un sol centre. Les distàncies
el paper a l'economia de la ciutat juga molt en el que us he dit de ciutats intermèdies. Aquí teniu un exemple, això és Normandia, he agafat Normandia perquè té la mateixa dimensió que Catalunya, té uns 30.000 quilòmetres quadrats. L'Alta Normandia amb la capital Rouen, la baixa amb la capital Caen. I què veu la gent? Doncs veu un teixit, hi ha una xarxa, això són els lligams entre un nuc i l'altre de la xarxa. Com una xarxa de pescador, doncs hi han d'haver uns nucs. Això és una xarxa urbana. I aquests nucs tenen diferents graus, diferents magnituds. Les lletres són més grans, més petites, el cercle que les marca serà més gran, més petit. Això forma una estructura urbana i una xarxa de ciutats, de pobles, de viles, però que intercanvien béns. Uns van a treballar a un lloc, a l'altre diuen en un lloc, etc. Intercanvien mercaderies, hi ha transport i hi ha relació. Aquí teniu un altre exemple, que se'n podrien posar més, d'Holanda. Holanda té els mateixos quilòmetres quadrats, si fa o no fa, que Catalunya, també és comparable, i immediatament puc veure que hi ha un ring, una anella de ciutats, i que Rotterdam, per l'amplitud de Rotterdam i Amsterdam gairebé són iguals, i aquí m'apareix l'Haia, però esclar, aquí em trobo en una altra sèrie de ciutats. Dordrecht, Breda, Tilburg, Eindhoven, etc. Nimega em quedaria aquí, etc. I que són un cercle amb unes distàncies a vegades entre un i altre que són força equivalents. I per tant que hi ha uns intercanvis, unes comunicacions que enforteixen en realitat el país. A Catalunya, immediatament, un que encara no conegui Catalunya, es dona compte que hi ha una xarxa de comunicació, una superxarxa en un lloc i un altre lloc que gairebé no té xarxa. Immediatament un que no conegui res però que sàpiga observar, diu aquí passa alguna cosa. Aquí tenim dues parts. I si ens anem a magnitud de les ciutats, immediatament es troba que la població es decanta cap a una banda considerable. Gairebé tenim una part de la població que sembla que s'ofegui al Mediterrani en aquesta representació gràfica, però que és totalment proporcional i que té l'interès que és proporcional fins i tot a cada municipi. Cada municipi té la proporció del cercle corresponent. Bé, els mapes són de diferents autors, els esborranys, però estan unificats, els que passaré la majoria, en aquell llibre que us va ensenyar el Jesús Burgueño, que és molt interessant per veure la situació de Catalunya en molts aspectes. Això és d'un treball meu, però també el mapa definitiu passat pel laboratori de la Universitat de Lleida per unificar-los, en què hi ha tot el que són les zones industrials de Catalunya, que ara se'n diuen zones d'activitat econòmica. Per què d'indústria? Molts d'ells no n'hi ha, o està a la meitat. Jo als alumnes a vegades els poso l'exemple d'una ciutat del camp de Tarragona que tenen una àrea d'activitat econòmica que hi ha des d'una mesquita, una casa de senyores, un lloc per jugar a bolgos, un restaurant que també fan balls pels de la tercera edat 2 dies a la setmana, un carrer que pneumàtics, i allà d'indústria no n'hi ha. Però activitat econòmica sí, perquè cobren, i per tant hi ha alguns serveis. Per tant, altra volta torno a venir a veure la concentració i la distribució de les hectàrees d'aquests polígons d'activitat econòmica per 10.000 habitants. Hi ha unes zones que en tenen molts que excessivament i per tant no estan ocupades, que és un dels altres problemes. En una d'aquestes sessions que algú demanava tenir polígons industrials fins i tot als pobles petits, a molts llocs és inviable. Fixeu-vos que les activitats econòmiques i aquests polígons tornen a concentrar-se en unes zones determinades. Lligades a què? Lligades als grans eixos de comunicació. L'important, això que també és d'un treball meu, al mapa de dalt hi teniu la desindustrialització. Catalunya ha patit una desindustrialització fortíssima, amb caigudes de treballadors industrials a llocs superiors al 42%, és aquell lila d'allà. Hi ha llocs que n'han guanyat, però han guanyat pocs treballadors a la indústria.
Aquest mapa de baix és en certa manera més interessant perquè marca en un moment a l'any 2020, per tant és molt recent aquest mapa, i el que marca és el número de gent que està treballant a la indústria avui dia. I per tant, altra volta, tenim una màxima concentració de llocs de treball industrial en aquestes comarques i es va diluint, amb alguna sorpresa d'alguna comarca que està tenint un pes creixent. És el cas d'Osona, en tema industrial i en treballadors. Industrial està augmentant, té un pes més alt, i alguna altra petita sorpresa. Però, en fi, o sigui, un país que són dos països, amb unes diferències molt grans entre un i l'altre, i això implica les ciutats. Les ciutats es distribueixen de tal forma que tota ciutat, els llocs més petits depenen d'un lloc més gran, i aquell lloc més gran depèn d'un altre de més gran, i aquell més gran d'un altre de més gran. Per allà el 1932, un alemany, Walter Christaller, va escriure un llibre, Die Zentrale Norden in Süddeutschland, en què en aquest llibre, que després es va traduir a l'anglès i té una importància considerable, va arribar a demostrar que hi havia una relació de 3 i de múltiples de 3 entre els llocs més petits i els més grans. O sigui, que un centre del nivell més baix tenia el domini sobre 3 altres caserius, nuclis, i aquest, el nivell més baix, depenia d'un altre que tenia força sobre 9 nuclis i un altre tindria força sobre 27 nuclis i així es aniríem succeint amb múltiples de 3. I pel tema administratiu eren múltiples de 7 i pel tema de transport múltiples de 4. Per ser breu us indico això de 3, que a la part de Baviera es complia i en d'altres llocs és un model que serveix per veure determinades coses de les ciutats i com se situen en les ciutats mitjanes. Fixeu-vos, aquest nucli, o aquest, només pot tenir connexió amb aquest o amb aquest d'allà, de nuclis petits de la mateixa magnitud. No obstant, per aquest nucli pot anar a 3 ciutats d'ordre superior. Pot anar amb aquest d'aquí, pot anar amb aquest d'aquí o pot anar amb el de dalt. O sigui, per tant, només poden anar a 3. Aquest nucli superior sobre els més petits de tots, amb quants nuclis exerceix influència? Amb 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Però esclar, cada un d'ells pot anar a 2 altres llocs més. Si 6 ho divideixo per 3, que són els llocs on poden anar, em surt 2. Per tant, aquest nucli serveix a ell mateix 1 més 2 igual a 3. Ara no us faig aquest exemple i aquest perquè passaríem tot el matí explicant tot això, però ho va demostrar. Per Catalunya vam fer una comprovació pel segle XVIII i algunes coses d'aquestes es donaven. Les ciutats, una ciutat d'ordre superior a Catalunya, ja d'un cert ordre, no del més baix, per exemple, Manresa. Manresa està, si fa o no fa, a la mateixa distància de Vic que de Cervera. I està gairebé a la mateixa distància de Berga. I entre Manresa-Berga, Manresa-Vic, Manresa-Solsona apareixen nuclis d'un altre ordre inferior. Moià exercia el paper mitjancer entre unes ciutats superiors i així podies anar distribuint i més o menys en determinats llocs es complia bastant bé aquests ordres de jerarquia que va establir Christaller. El paper dels pobles petits rurals tenen una funció important. Ferdinand Tönnies, que era un alemany, parlava de Gemeinschaft i Gesellschaft. El Gemen, la comunitat, que deia que comportava que unia la comunitat, que tothom es coneixia. El poble tothom es coneix i imperen els sentiments. Hi ha molta qüestió comú, també hi poden haver odis intensos, sentimentalment odiosos, però era un món. En canvi, a la ciutat la gent es dirigeix als altres i fa les coses per interessos, en funció de determinades qüestions. S'associa per unes determinades actuacions i a partir d'aquí hi ha tota una sèrie de canvis que ha anat experimentant el món dels pobles petits i rurals.
no és equivalent encara un model urbà i un model rural, no són equivalents. El món rural, el paisatge, la densitat de població, el fet que hi hagi ramaderia o béns escassos, l'aigua, els boscos, la flora, la fauna, el patrimoni històric, és diferent. La visió del país en el món rural és diferent de la visió del país que hi ha en el món urbà. I per tant, tinc un company catedràtic a Girona que va dir, tu m'han anat ara al món rural. Dic, sí? Diu, sí, ara tenim hort. Dic, i on vius ara? Diu, estic a Porqueres, al costat de Banyoles. Home, això, món rural, que vagi al Pallars, que vagi al Solsonès, que vagi... Perquè a vegades es confon i apareixen neorurals que no són talment neorurals. O sigui, no juguem, hi ha una diferència encara essencial avui dia, menys, perquè naturalment molts mitjans han arribat, però tenim unes diferències fortes món urbà, món rural. Els pics vermells que teniu aquí són pobles deshabitats. O sigui, quan ahir conferenciaven això, doncs amb un mapa, tota la zona de l'Alt Pirineu ja està mapificat els nuclis que estan deshabitats. I n'hi ha en verd que són rehabitats, per tant hi ha algú que hi ha anat a viure o que ha muntat alguna activitat. De fet, en aquestes diferències ciutat-camp, tant ciutats petites com sobretot els nuclis rurals tenen possibilitats. Cadascú ha de buscar el seu lloc en aquest teixit urbà, sigui a través de cellers que fan vi, que hi ha produccions, sigui a través de la memòria històrica, llocs per visitar de la passada guerra civil o d'alguna altra desgràcia que ha tingut el país. Però fixeu-vos aquí, quan es diu no, a Catalunya ja està tothom servit, els hospitals, mireu-vos aquest mapa, l'accessibilitat als hospitals. I el blanc és anar més d'una hora amb un hospital. Però aquesta zona blanca que tenen més d'una hora per anar amb cotxe a un hospital són hospitals de categoria baixa. No són hospitals especialitzats. Per tant, si t'agafa un patatús dels grossos, hi ha possibilitats que no s'arribi a temps. Fixeu-vos on hi ha més població, més i més se'ls donarà. I unes zones on realment anar a l'hospital poden ser 40 minuts, 40, 50, 20 a 30. Però aquí està molt ben mapificat una necessitat bàsica i unes diferències essencials del país. Aquí torno, tenen un paper aquestes ciutats intermèdies que tenen un hospital i sobretot si tenen un hospital de nivell més superior per donar servei a una àmplia àrea d'influència. I aquí teniu l'accessibilitat a Barcelona. Diu, no, a Barcelona ara s'hi va ràpidament, depèn d'on. I depèn del col·lapse circulatori que et trobis. Perquè els que estan amb aquests colors liles tarden més de 4 hores a arribar a Barcelona. Arribar a Barcelona, però si et trobes fumut amb alguna de les autopistes liberalitzades que hi ha ara, o amb alguna de les nacionals, tu a Barcelona pots tardar-hi 6 hores. El país té encara unes greus deficiències. I aquí teniu un mapa síntesi de diferències territorials importants a base de tenir en compte diferents factors. S'han tingut en compte els canvis de població, increment de població, migracions, número de treballadors que estan assegurats a la seguretat social. Tot això s'ha fet un índex sintètic i l'índex sintètic s'ha plasmat en un mapa. I per tant hi ha una part del territori amb dinàmiques positives i una part del territori que té dinàmiques regressives. Un exemple. Aquí, altra volta, remarco jo la necessitat d'unes ciutats intermèdies que realment siguin estructura del país i que tinguin tots els serveis bàsics més necessaris per a fi i efecte que bona part dels que estan amb aquest color regressiu passin a tenir unes dinàmiques més positives. I aquí està justament el paper que han de fer aquestes ciutats intermèdies, perquè el que heu vist abans té conseqüències amb aquesta altra qüestió, que és les dinàmiques electorals. Les arrels independentistes, el vot independentista, està sobretot a les zones que veieu tintades de verd. Com més verd, més independentista, amb un perill, que hi ha zones d'aquestes tintades de verd que coincideixen amb les zones carlistes. I per tant, vull dir, tenim
I si jo tinc una anàlisi fet amb correlacions, etc., del vot de Ciutadans. El vot de Ciutadans es correlaciona perfectament amb nascuts fora de Catalunya, amb poc coneixement de l'idioma català, etc., amb baix nivell educatiu, i es correlaciona. Bé, doncs aquí teniu una situació d'eleccions que tenen alguna cosa que veure, doncs amb molts de les qüestions que he explicat abans. I aquí també remarcaria el paper d'aquestes ciutats intermitges. Bé, en el tema de les ciutats intermèdies només vull fer referència que quan parlem de ciutat s'ha de tenir en compte l'àrea que el rodeja, aquests municipis que estan junts. De fet, a la Unió Europea, tant Manresa com Reus com Vic formen part de ciutats intermèdies que tenen una àrea d'influència. Sobretot hi ha en compte Reus, Manresa, independentment de les capitals de província, que aquí no les situo. Manresa, a l'última estadística de la Unió Europea, cosa que s'hauria de tenir molt en compte, se'n diuen àrees urbanes funcionals, fan, per tant, una funció d'enllaç. La de Manresa està formada per Callús, Fonellosa, Navarcles, Pont de Vilomara, Sant Fruitós de Bages, Sant Joan de Vilatorrada, Sant Salvador de Guardiola, Sant Padó i Sallent. En total, 129.202 habitants. Per primera vegada, al fer aquesta anàlisi, hi ha entrat Sallent. En canvi, ens desapareix el que sortia a les primeres, Sant Vicenç de Castellet, Castellgalí, en desapareix. Què vol dir això? Això està fet a base de la mobilitat. O sigui, un 15% dels que treballen en aquests llocs van a treballar en un altre lloc, com a mínim un 15%. Això ens demostraria que a Sant Vicenç, Castellgalí, hi ha un tant per cent de la seva població, algú treballa allà, però que n'hi ha més que es desplacen. I cap on es desplacen? Doncs cap a l'àrea, cap a Terrassa, cap a Sabadell i Barcelona. Això a tenir molt en compte, perquè això, si hi ha una àrea d'influència obligada, o aquests casos que també em coincidiria amb aquelles municipalies que es parlava ahir, doncs segurament el que ens hem de plantejar és: caldria una governança per l'àrea? Caldria, quan es parla de comarques, un Consell Comarcal amb 50 municipis pot arribar a funcionar? Un Consell Comarcal amb 60 municipis, com existeix el tema de l'Alt Empordà, poden arribar a funcionar? O és molt important tenir en compte això? Perquè al temor et pots trobar que en una ciutat es diuen manresans, gent, o es diuen biguetans, gent que no treballen, que treballen a Vic, potser, però viuen en un altre lloc, viuen a Gurb, o viuen a Santa Eugènia de Berga, o aquí et pots trobar algú que et diu que és molt manresà i que té la indústria millor a Sant Fruitós, i potser viu a Pineda de Bages, que també ara és terme de Sant Fruitós. Llavors, a què juguem? Perquè va en contra de la ciutat que ha de fer aquest paper intermedi, perquè aquesta ciutat ha de donar béns i serveis. I, per tant, les contribucions als impostos, si un cas, es paguen a un altre lloc. Jo sempre he criticat quan d'una ciutat em surt algú que és polític d'aquella ciutat, que diu que la representa i viu en una altra ciutat. O fins i tot algun tècnic municipal que viu en una altra ciutat. Mai ho he entès. Que llavors et parlin d'allò com a propi, però en realitat tu estàs en una altra. No ens funciona, o funcionaria si realment anéssim a tenir en compte una governança per aquesta àrea, per aquest tipus de municipalia, digueu-ne com vulgueu, i sobretot en molts aspectes, perquè et poden castigar. En el moment que els Torres Camproví van decidir que muntarien un hipermercat a Sant Fruitós i que en dirien Supeco, doncs alguna cosa canviava, i algú no va tenir vista suficient per veure on es col·locaven els altres. Vull dir, això són coses que a vegades es comencen a veure i que algú no acaba o alguns comencen a veure i altres continuen amb les ulleres fosques. Bé, les ciutats, si jo distribueixo, això se'n diu un RACSAIS, un ordre mida de les ciutats. Aquí, amb color blau, hi ha realment el número d'habitants de les ciutats aquestes mitjanes.
aquesta ratlla blava. Com podeu veure, hi ha uns tracks, hi ha uns talls, que sobretot la més gran, ja deixo Barcelona perquè necessitaria molt més espai. Fora de Barcelona ve l'Hospitalet, els 260.000 habitants, i va baixant fins que arribo als 100.000, que és Reus, perquè Sant Cugat encara no arriba als 100.000, en té 90.000 i pico, i això és un tipus de ciutat claríssimament. A partir d'aquí dels 100.000 em comença a davallar lleugerament, i m'arriba just per aquest ordre més o menys, Gavà, Sant Feliu, i a partir d'aquí les ciutats aquestes ja baixen dels 50.000 de per aquí, ja van baixant, i gairebé es fa una recta lineal. I això serien les diferències que hi haurien entre la línia blava i aquesta altra línia carbassa, carbassa o vermellosa, aquesta curvatura, que seria el número d'habitants que es necessitarien per aquest equilibri, suposat model d'equilibri, que seria aquest model que es presenta i que nosaltres en diem el rang 6. O sigui, hi ha un tipus de ciutats que li faltarien molts més habitants per tenir una regressió, diguem, suau de les ciutats. Aquí hi ha aquests talls, i per mi les ciutats realment en funció mitjana intermèdies són aquestes de l'ordre dels 50, a partir de 100.000 ja són d'un ordre superior, però hi ha ciutats que no són intermèdies d'aquestes. Castelldefels pot ser ciutat mitjana, però intermèdia de què? De què? Bueno, per algun jugador del Barça potser sí. Cerdanyola, de què? Poden ser mitjanes. Gavà, de què? Ripollet, de què? Montcada i Reixac, de què? O sigui, hi ha un tipus de ciutats, quan diem mitjanes, que poden ser mitjanes, però mitjanes de mitjania. Però el que s'ha de pugnar és per reforçar el paper d'aquestes ciutats intermèdies històriques que fan aquest paper d'intercanvi, de mitjanceres, de donar serveis a tot un territori, i que necessitarien de l'Estat o del govern de la Generalitat tenir atencions especials per aquesta funció que fan i que no fa Castelldefels, que no fa Gavà, que no fa moltes altres ciutats d'aquestes que en diem mitjanes. No són el mateix. Bé, aquí és el model de Peter Hall i parlaria el que està passant, es veuria bé, però tardaria temps si l'explico. Les ciutats de les primeres, segones perifèries i a la tercera tenen fases diferents. Una ciutat creix al nucli, venen migracions, i la primera perifèria no creix, a la segona molt menys, vull dir, està estable, però arriba un moment que aquella primera perifèria comença a créixer, comença a augmentar de població, la ciutat també augmenta, i arriba un altre moment que la ciutat central, el nucli, sigui Barcelona, sigui Manresa, perden població, perquè hi ha part de la població que se'n va a viure a la perifèria. I no, escolta, jo ara vic a Fals. Coi, per què vius a Fals? Home, tu, perquè amb la carretera nova està molt a prop de Manresa, es viu molt bé, tinc aire pur i tal. Es traslladen a la segona perifèria. I fins i tot arriba un extrem que comença a haver creixement a la tercera perifèria. Més enllà. I el nucli principal pot perdre població. Hi ha moments que si les autoritats d'aquest nucli principal de ciutat intermèdia, hi ha un esforç i pot haver una regeneració d'aquell centre. Hi pot haver gent de les perifèries que torni a viure al nucli principal. Això és el fenomen que en diem de la gentrificació, que hi ha ciutats que els hi funciona i ciutats d'aquestes que no arriba a funcionar. Aquest és un tema important de veure com hi ha aquests passos i que es donen a la gran ciutat però que es poden donar a les ciutats intermèdies. Si a la ciutat de Manresa, això que és del cartogràfic de Catalunya, a través d'un mapa de densitats et dones compte, aquí no hi ha el límit municipal. Com no hi ha el límit municipal és el que et dona la idea que això té una determinada unitat. Se'n digui àrea urbana funcional, se'n digui municipalia, posin el nom que vulguin, però no és a la comarca del Bages. Però això pesa sobre una ciutat que fa aquest paper d'intermediària, que és el paper que ha de reclamar. I això passa a d'altres ciutats del país. Bé, les ciutats intermitges tenen avantatges,
una dimensió humana, es poden difondre innovacions, els serveis i equipaments de nivell superior, etc. Medi ambient, poden tenir centres tecnològics i culturals, Manresa en té. Jo puc veure el Cursal com un centre cultural important que ve gent de fora per veure teatre, això és important, són equipaments importants, aquests que atreuen, centres tecnològics, universitats. Jo a vegades dic als alumnes, mireu, al segle XVIII-XVII una ciutat era important com més convents tenia, perquè menjaven, resaven però menjaven. Vull dir, els que parlen castellà, resar és pedir mercedes a Dios. I a vegades fins i tot hi havia bisbes que anaven amb Mercedes. Vull dir, no. O sigui, realment, al segle XIX, ja els convents, a partir de la desamortització, una ciutat era important si tenia casernes militars. Vosaltres què teniu? No, nosaltres tenim cavalleria, infanteria, artilleria. Ui, tu, és important. Només infanteria, no tant. No teniu res, només guàrdia civil. No pinta. Ara les ciutats importants es presten de tenir estudis universitaris. Hem arribat a la Universitat General Bàsica i, per tant, cada ciutat pugna per tenir estudis. Ara, independentment de les meves ironies, és important, aquestes ciutats intermèdies, tenir estudis superiors. És molt important, sobretot si ho lliguen amb un centre tecnològic, sobretot si són ciutats que han tingut indústria potent. Els coneixements que hi ha en aquesta ciutat no es poden perdre de qualsevol manera. Hem d'evitar que es perdin. I aleshores, aquestes ciutats poden tenir un paper i aquest paper pot ajudar a aquest equilibri del que us deia de la xarxa urbana de Catalunya. També tenen inconvenients aquestes ciutats. Un d'ells és la falta de recursos, de competència, el tema de les governances municipals, la mobilitat més baixa, hi ha gent que no troba feina en aquesta ciutat, s'ha d'anar a una altra ciutat molt més gran, ha d'anar a l'estranger, hi ha menys diversitat cultural i social. En fi, hi ha tota una sèrie de problemes. N'hi ha una problemàtica important, que pot ser el tema dels barris antics. Vull dir, en fi, ja veig per allà al final que hi ha Oriol Nel·lo, la llei de barris per refer aquests barris antics va ser molt important per aquestes ciutats, hauria de tenir continuïtat, s'ha de saber rehabilitar. I els edificis històrics no es poden convertir en edificis mamotrètics. Al tanto també a desdibuixar les ciutats per les idees d'algun arquitecte i pel preu que potser és més barat que el projecte d'algun altre arquitecte. Hi ha una ciutat que es diu Manresa que la façana de riu la perd en el moment que algú decideix que els jutjats s'han de posar amb un volumètric edifici que trenca aquella façana que podia anar des dels Panyos, la fàbrica més important, el passeig i el parc del riu fins a la cova de Sant Ignasi. Tot aquell conjunt queda trencat per una volumetria excessiva. Aquestes coses són importants mirar-les. D'aquestes ciutats podria parlar, en tinc una sèrie d'analitzar de diferents factors. L'envelliment d'aquestes ciutats, el fet que de menors de 15 anys i de majors de 65 sigui gairebé igual, el paper de la indústria que desapareix, la indústria, el total de treballadors de la indústria de l'any 21, de les mitjanes mensuals dels afiliats a la indústria són amb aquest color, diguem, vermellós o acarbassat o de butà, i sobre el total d'afiliats de la Seguretat Social. Aquí el tema d'afiliats de la Seguretat Social dona, bé, en parlaré després, fixeu-vos en el paper de les migracions, els creixements d'aquesta ciutat, ja es va dir, no són del creixement natural. Fixeu-vos, aquest color, aquest butà o acarbassat és el creixement natural, els naixements menys la mortalitat, i aquest color és el creixement migratori. Doncs és que aquestes ciutats, gràcies a què creixen? A les migracions. Si puja en població és gràcies a les noves migracions. En moltes d'aquestes ciutats es va dir molt bé la dada interessant en una de les sessions passades que actualment tornem a tenir una onada migratòria, sobretot llatinoamericana. En tornen a entrar perquè amb això que es necessiten camarers, camareres, que tal, doncs hi torna a haver una altra onada. I aquí aquest tema torna a ser interessant, és si jo agafo els afiliats a la Seguretat Social que resideixen a Manresa,
els que estan a la Seguretat Social, i llavors tinc el número dels afiliats a la Seguretat Social que donen les empreses de Manresa, els números no em quadren. Per tant, què vol dir? Vol dir que hi ha una part d'afiliats de la Seguretat Social que se'n va treballar en un altre lloc. I fixeu-vos que en determinats espais, com per exemple el cas de Terrassa, és molt notable entre, que és aquestes ciutats que naturalment ja no són ben bé l'intermig o l'intermedi aquestes, sinó que estan a un nivell superior, que és molt important el nombre, el diferencial de treballadors. La diferència és aquest altre histograma d'aquí, aquesta altra barra vertical, doncs que marxen a treballar de la seva ciutat. Bé, passo algunes diapositives perquè característiques socioculturals també és interessant el nivell d'estudis, però aquestes ciutats intermitges, un altre tema que han tingut és que a partir del 2008 algunes d'elles es van endeutar molt. I encara això s'està pagant. Els pressupostos municipals a diner per habitant, aquí els teniu, és aquesta barra, comparativament als que estan a prop de 1.000 i els que realment en passen, el cas d'Igualada, però també és important el deute viu. Moltes d'aquestes ciutats, Manresa és un exemple, han anat reduint el deute. Vic el té molt petit i amb uns pressupostos notables, o el cas de Terrassa, en què el pressupost, direu, aquí el pressupost per habitant és més baix a Terrassa, però són molts, per tant el pressupost global és molt més important, però aquestes diferències també t'expliquen tota una sèrie de qüestions sobre el paper d'aquestes ciutats. Paper de la indústria. Aquestes ciutats necessiten tenir indústria. Aquesta idea de que el turisme ho soluciona tot és una idea no desitjo un país, ho he dit abans, de paletes, de camarers i de camareres. No. És important, i ara estem en un fenomen nou, que és la relocalització. Aquells que van anar a Xina, primer a Xina hi van anar els del l'IES, que els van explicar com funcionava el capitalisme i van cobrar uns diners, però es van descuidar de portar-hi sindicalistes, explicar el que era un sindicat, vull dir, en un país democràtic. I aleshores, esclar, vull dir, passa el que passa. I ara es donen compte que a Xina, i amb la situació actual, ja no és tan rentable, el transport s'ha encarit i hi ha relocalització. Realment hi ha ciutats que és bo que es preocupin de les festes, però també preocupeu-vos de captar relocalitzacions, que ara n'hi ha, o n'hi hauran. Per tant, el tema de les relocalitzacions industrials serà un tema important. L'arrelament empresarial és molt important en aquestes ciutats intermitges. Jo durant uns anys vaig guanyar algun diner donant classe a tota la família Perramon, dels Ausa, des del Manel fins al més petit, que devia ser el Xavier, i el Maurici Perramon em deia: quan vagin d'allò a la universitat, els hi compraré un cotxe a cada un. Diu, però d'allò a casa. Aquesta idea que tenia d'arrelament, de continuar a la ciutat. Això és molt important a les ciutats intermèdies, aquestes empreses familiars. Ara, si aquesta empresa se te'n va fora, encara que a vegades sigui a les rodalies, perden aquest arrelament i no et paguen els impostos a la ciutat o se senten forans. I això és un tema que aquestes àrees s'ha de treballar. Això és d'una tesi doctoral d'un d'allà a la meva universitat, tesi industrial, en què intentava veure el comportament de si realment existien unes ciutats a Catalunya que podien fer el paper de les teories de Richard Florida que se'n va parlar en algun d'aquests dies i podien ser ciutats creatives. I va agafar, com deien ahir, l'últim cens, que tenim dades del que fa cadascú, el número d'enginyers industrials o d'enginyers de diferents rames, titulars superiors, etc., però també activitats creatives que es dedicaven a professions, dibuix, pintor no de parets, sinó pintor artístic i tal, i ho va agrupar. I li sortien, a través d'aquests anàlisis multifactorials,
etc., aquestes ciutats que realment eren encara ciutats creatives, que podien ser importants. I fixeu-vos que em surten aquestes ciutats històriques mitjanes de Catalunya que formen, haurien de formar la trama essencial del país, l'estructura bàsica del país. I, naturalment, em surt Lleida, i em surt Igualada, i surt Manresa, i surt Vic, i surt Girona, o l'àrea de Girona, i surten algunes ciutats, les capitals, i surt Tortosa, i surt Reus i Tarragona, etc. I a dalt teniu un cercle una mica especial, i un pot dir, bueno, i aquest cercle què passa? Doncs és la Seu d'Urgell, que hauria de ser la capital d'Andorra, perquè hi viuen 2 coprínceps, però no ho és, però a la Seu d'Urgell hi ha arquitectes, enginyers que treballen cada dia a Andorra, però que viuen a la Seu d'Urgell, i per tant estan censats a Espanya. I per això surt la Seu d'Urgell, que de fet també ocupa un paper important a dintre l'àmbit pirinenc. Tot això és per demostrar-vos el paper d'aquestes ciutats mitjanes o intermèdies que m'agrada més dir-ne. I aquestes ciutats necessiten realment un full de ruta. Aquestes ciutats necessiten saber què volen ser quan siguin grans. Necessiten saber, no n'hi ha prou d'aquells plans estratègics que es fan la foto, que ara s'ha posat de moda donar-se tots les mans, no. Els plans estratègics millor si estan fets amb tècnica d'escenaris, millor si són, a més, si hi ha plans B, millor si hi ha una comissió de control, millor si hi ha compromisos. Una ciutat que no tingui un rumb definit i no sàpiga variar i canviar el rumb, avui dia de ciutats mitjanes poden ser a la mitjania, poden ser anar a la mediocritat. Per tant, es necessita un tipus de ciutats que realment aglutini el país, això ho passo, ahir em vaig dir alguna cosa, i pel tema del minifundisme municipal, el tema tant a Espanya com a França hi ha un gran minifundisme, però a França ho han resolt, no m'entretenc ara, ahir vaig dir alguna cosa en el col·loqui d'Alemanya, doncs com ho han fet? Doncs ho han fet a través del que en diuen les comunitats d'aglomeració, que en certa manera també coincidiria amb les municipalies, en part. Això, i a base d'una cooperació intermunicipal que no és obligatòria, és voluntària, però que l'Estat francès hi ha posat la pastanaga. I com que ha donat pastanaga, doncs voluntàriament s'han anat agrupant, han de ser municipis contigus, no perden la independència, continuen sent independents, però hi ha tota una sèrie de competències que es fan de conjunt. És com si allò que us deia de l'àrea urbana funcional de Manresa o de Vic, que el desenvolupament econòmic, l'ordenació del territori, la política d'habitatge, la política urbana, el transport urbà, es fessin conjuntament. I hi ha competències optatives com manteniment de vies públiques, acció social, protecció ambiental, etc. I el que és important, els recursos, la taxa professional única, un impost important dintre l'estat francès, no és diferent d'un municipi a l'altre. Tots aquests municipis paguen la mateixa taxa municipal. Llavors hi poden haver unes taxes o uns suplements, però també són del conjunt. No és allò de, mira, jo visc aquí perquè l'impost de l'automòbil em surt més barat, perquè d'aigua pago menys, perquè de residus, bessures, etc. també pago menys, i escolta tu, hi tinc aire pur, i ara jo, el nen al conservatori de música, sí, no, hi va a la ciutat més important, d'allò, tal, la ciutat més important, a comprar, no, comprar com que aquells van posar un hipermercat a l'altre poble, que estem en aquesta situació, però això comporta per determinades poblacions, aquestes ciutats intermèdies, comporta uns problemes, donen més serveis que el que reben via impositiva. I aquí teniu els municipis, aquests colors liles, són dades força recents, que estan a dintre d'aquestes comunitats d'aglomeració, i els pobles petits també s'agrupen, és aquest altre color, aquest grogós, amb el que en diuen comune de comune, o sigui, municipis de municipis que també s'agrupen per fer coses conjuntes. I això és importantíssim. Bé, no gairebé és l'hora, i recapitulo. Les ciutats intermitges, per tant, han de permetre que les poblacions de la pròpia ciutat i dels pobles del voltant
trobin tota una sèrie de béns i serveis que no poden trobar a les poblacions de menys habitants. És el que us explicava abans d'aquelles jerarquies de ciutats. Són ciutats per vendre i comprar i vendre, triar. El paper del mercat és important. Ara diríem aquests supermercats, o hípers, o cadenes, o comerços especialitzats, és molt important. Abans hi havia els mercats agraris i els que tenim una certa edat recordem perfectament el dilluns al mercat de Manresa o el dijous al mercat dels porcs i de vaques a la plaça Infants, etc. O sigui que el paper nou d'un mercat encara és important en aquesta ciutat, el paper de reforçar els llaços a aquestes ciutats intermèdies, actuar a vegades amb xarxa, però no xarxes també per fer-se la foto. Hi havia ciutat que estava enxarxada de tantes xarxes a què pertanyia. No. S'ha d'anar amb xarxes útils que tu aprenguis dels altres. Quan érem petits i a escola a vegades intentaves copiar no del tonto de la classe, sinó del que sabia. Vull dir, si a davant a la dreta hi tenies el que sabia matemàtiques i a l'esquerra el que no sabia, tu miraves a veure el de la dreta que li donava el resultat. Vull dir, les xarxes serveixen perquè les ciutats aprenguin del que en sap. I llavors jo sé d'algunes ciutats intermèdies d'aquest país que tenen xarxes europees i fins i tot algun ajuntament que fa determinats membres van amb alguna ciutat europea per realment dir, a veure, això com ho feu, què feu, com va, com us funciona. Es tracta d'aprendre. Bé, i que, en fi, una Catalunya ordenada necessita aquest manteniment dels pobles, però sobretot enfortir el paper d'aquestes ciutats intermèdies. I com que el temps que tinc és limitat, el tempus fugit, que deien els antics, és l'hora. Gràcies per escoltar-me i si algú vol fer una única pregunta i prou, perquè l'Oriol també haurà de córrer. El que et prengui, Oriol, tu pots recuperar. Vull dir, o sigui que s'esperin llavors els que venen després o que facin menys recreo. Hi ha alguna qüestió? Els he apabullat, tu, no...